Bon dia, nois i noies. Ahir, revisant els vídeos que havia fet fins ara, em vaig adonar que havia penjat gairebé tot el que hem fet durant el curs, però que m'havia deixat una làmina de les que ja havíem treballat, que és la de l'octàgon. Així que ara us vaig a fer un petit vídeo amb el mètode de com s'ha de fer un octàgon regular inscrit. És la mateixa mecànica, és a dins d'una circunferència i amb tots els costats iguals. Però faltava aquest, l'octàgon, d'acord? Aleshores, comencem, anem a fer-ho rapidet. Com que aquest inscrit necessita una circunferència, per tant, marquem el centre, agafaríem el radi que us donés l'exercici i faríem la circunferència. En aquest cas us fa falta el compàs, el regle i els llapis, poca cosa més, d'acord? És una construcció que ja veureu que us sona perquè amb l'Estel i l'Elix també l'hem feta, per tant, no té res de nou. Doncs bé, el primer que farem serà marcar un dels diàmetres. Ja sabeu que jo normalment començo amb l'horitzontal. Després d'aquest diàmetre farem el diàmetre vertical, per tant necessitem un diàmetre perpendicular, una línia perpendicular, i per això faig la mediatriu. Obro una miqueta més del centre, faig un arc, punxo a l'extrem contrari, amb la mateixa obertura faig un altre arc, se'm creuen en dos punts nous i passo la línia, la mediatriu, per aquests dos punts i també pel centre, evidentment. Quedant una cosa així. Aquesta construcció l'havíem fet amb el quadrat. D'aquesta manera, si uníssim aquests punts, aquests i aquests, ens donarien els quatre costats. Com que volem 8, és un octàgon, el que hem de fer ara és partir cada un d'aquests quadrants amb dues parts iguals a la seva vegada. Per tant, ara el que necessitem és fer servir la bisectriu. D'acord? Tenim quatre angles. Aquests quatre angles els he de partir per la meitat. Recordeu que per fer la bisectriu havia de fer un arc de circunferència amb cadascun d'aquests angles, però podem aprofitar la mateixa circunferència, ja que ens determina els punts que en fan falta. Doncs només un parell de vegades, punxant aquí i aquí farem la bisectriu d'aquest angle i l'aprofitaré per aquest d'aquí, i punxant aquí i aquí farem la bisectriu d'aquest angle i l'aprofitarem per aquest costat d'aquí també. Així que obrim una distància que sigui suficient com perquè es creuin les marques, faig un arc per aquí fora, punxo aquí, faig un altre arc i aquí fem el mateix. Punxem aquí, fem un arc, punxem aquí i fem un altre arc. És suficient, d'acord? S'han creuat, per tant, ja em va bé. I ara, amb aquestes marques i passant pel centre, que seria el vèrtex de l'angle, dibuixem les bisectrius. Una per aquí, i l'altra per aquí. D'acord? Veiem que queda dividit amb 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 octants, en aquest cas, amb 8 parts. Doncs ara l'únic que queda és unir els punts que ens han sortit. Agafem el regle, retirem una miqueta el material d'aquí dalt, i sempre agafant com a referència els punts de la circunferència, anem unint. 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 costats exactament iguals. I dins d'una circunferència, per tant, ja hem construït l'octàgon regular inscrit. Espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem en propers. Gràcies per la vostra atenció.